Hola, som un grup d'alumnes de l'optativa Ciència i Vídeo de l'Institut Manuel Sales i Ferrer del Deport. Vam a calcular la distància en la que surt un cos disparat quan xoca un vehicle. La pregunta que ens fem és de què depèn aquesta distància. La primera hipòtesi és que depèn de la velocitat del vehicle. I la segona és que depèn de la massa del cos. Vés tenir-me més a prop, el cos no em respon, no sé què passa en mi, és amor. Estic xocat. Les mans em tremolen i els genolls també. Amb prou feines aconsegueixo aguantar-me dret. És una sensació que mai havia sentit. És amor. Estic sobtat. Quan veig aquesta noia que m'agrada tant, el cor apreta, corre, em donarà un infart. I agafo la mà i em passa la corrent. Els llavis són maduixes d'un brillant vermell. És tot tan estrany, no sé com reaccionar. És amor, estic xocat. Com més velocitat, més distància recorre el cos. Segona conclusió. Amb la mateixa velocitat, recorre més distància, el cos que té més massa. Les mans em tremolen i els genolls també. Amb prou feines aconsegueixo aguantar-me fred. És una sensació que mai havia sentit. És amor. Estic sobtat.